no, però sempre... La companyia 34 Passes inaugura el diumenge 16 de març el 8è cicle de teatre Escenes Locals. Ho farà amb l'obra Casa de Nines, un drama contemporani sobre la falsedat que ens envolta. Així s'ha explicat en la presentació de l'edició 2014. Des de llavors i fins al 22 de juny, 18 companyies amateurs portaran l'art dramàtic per 16 escenaris ubicats als barris de la ciutat. L'objectiu del cicle, segons el regidor de Cultura Amadeu Aguado, és descentralitzar i dinamitzar espais i equipaments on habitualment no es programa teatre. Dintre del que és descentralitzar la cultura, de fer arribar la cultura al territori, i això ho portem a terme des de fa una mica més d'anys a través del jazz, amb el cicle del jazz a prop, ho estem fent darrerament amb la música clàssica, ho estem fent també amb arts visuals, amb el programa Barris Creatius, estem treballant també per inaugurar una nova etapa en aquest sentit en l'àmbit de la música moderna, i fa 8 anys, 8 temporades, que ho estem fent en l'àmbit del teatre. 3 companyies s'incorporen al cicle Amics de les Arts, que per primera vegada representarà una obra fora del seu local, Estèrio Rams, que porta a Antígona el nou escenari del cicle, al casal de Montserrat, Torressana i Vilardell, on s'ha fet la presentació, i finalment Acció Teatre amb Una llum entre grisos, que clourà el cicle. La companyia La Retallada, que l'any passat va inaugurar el programa Els Salesians, porta la mateixa obra Jesucristo Superstar fins al teatre principal. 17 dels 18 grups són de Terrassa. La companyia Brook Brothers és l'única de fora, concretament de Barcelona. Escenes Locals és un espai de relació, col·laboració i treball en xarxa que l'any passat va atraure 3.878 espectadors, superant el 80% d'ocupació en totes les propostes.